Rússia, regió de Kaluga, poble de l'Ascensió. Església de l'Ascensió del Senyor de 2 pisos. Fornícula a la paret interior de l'altar. Hi ha un nínxol similar a l'altre costat. S'han augmentat les dimensions del nínxol. Hi ha un mur de maó i un petit nínxol. I allà la fornícula s'utilitzava per instal·lar una estufa. Veus els maons enderrocats? S'ha augmentat l'amplada i l'alçada de la fornícula, per posar un fogó aquí. Van trencar un forat a la part superior i van introduir una xemeneia. Els maons de la paret estan units amb morter blanc. La solució de reelaboració és color marró. Centre del temple, primer pis. Es fa un conducte d'aire per sota del nivell del terra, per subministrar aire fred exterior a l'estufa, perquè l'estufa no malgasti l'aire calent de l'habitació. El conducte d'aire es va fer deliberadament amb corbes suaus, per suavitzar les ràfegues d'aire. La fornícula del pilar es va fer durant la construcció de l'església. La fornícula es va ampliar per acollir una estufa. Van trencar els maons del pilar. Es veuen restes de sutge negre. Van fer un forat per a la xemeneia. Forat tort i maons enderrocats. També es va fer un fogó al pilar veí. Restes d'alteració, els maons es mantenen units amb morter marró. També es va fer un forat a sobre d'aquesta estufa per deixar escapar el fum. Aquí es va inserir una xemeneia metàl·lica. Vaig pujar al segon pis de l'església. Aquí es veuen 2 fosses. Al fons de la fossa es troba un forat. Aquest és un forat per a una xemeneia. El pis del segon pis es va esfondrar a causa d'aquesta modernització de l'edifici. Vaig ensenyar aquest forat des de baix, des del primer pis. Un forat trencat al sostre per a una xemeneia. Per treure la canonada a l'exterior, van fer un forat a la paret exterior de l'església. Així es veu el forat des de fora. Els maons estan trencats i trencats. Quan els russos van construir aquesta església, Rússia feia calor durant tot l'any. No hi havia gelades, no hi havia neu. No hi havia necessitat de calefacció. Però el clima ha canviat. Vam haver d'adaptar els edificis a les condicions de fred. Instal·leu estufes i trenqueu les xemeneies. La història científica amaga el fet d'un canvi climàtic important en el passat recent.